Anem a dibuixar aquesta peça en perspectiva cavallera. La diferència entre la perspectiva cavallera i la perspectiva isomètrica són la posició dels eixos. En perspectiva cavallera anem a utilitzar l'escaire per a representar tots els eixos. Si posem la hipotenusa de l'escaire, és a dir, el costat més llarg, coincidint amb l'eix vertical, el que podem fer és representar els tres eixos. El cartabó no s'ha de manejar. Si girem l'escaire, podem dibuixar l'eix horitzontal X. Aquest eix representarà la profunditat X i X. L'eix vertical Z és igual a la perspectiva isomètrica. L'eix vertical, les altures de la peça, tant en l'alçat com en el perfil, i utilitzant el costat, ja sigui aquest costat o aquest costat, dibuixem l'eix I, que representa I l'ample. Això seria I en la planta i I en l'alçat, l'ample. Una altra característica de la perspectiva cavallera és que, per a que siga més realista, se fa una reducció de l'eix I. Normalment, la reducció que es fa és de 2/3 o del 60%, però això ens el tenen que donar en l'enunciat. Quina és la reducció? Aleshores, anem a representar aquesta peça a escala 1:1. Tindrem que l'eix X, dimensió en l'eix X, dimensió en l'eix X, cap a la dreta, 4 centímetres. Dimensió altura en l'eix Z, 4 centímetres, me dona igual que ho mesure en el perfil que en l'alçat, doncs mesure 4 centímetres en l'alçat. I per últim, la profunditat són 4. Si me diuen que és el 60%, doncs el 60% de 4 serà 2,4. Doncs mesura 2,4 en compte dels 4 que hi ha ahí. I, com en la perspectiva cavallera, el millor és fer primer el volum general. I per a fer-ho, per on hem mesurat, per aquests 3 punts, fas paral·lela als 3 eixos. A l'eix X fem paral·lela per on he mesurat en l'eix Y i per on he mesurat en l'eix Z. A l'eix Z fem paral·lela per on hem mesurat en l'eix X i per on hem mesurat en l'eix Y. I a l'eix Y fem paral·lela per on hem mesurat en l'eix Z i per on hem mesurat en l'eix X. I ara tanquem la peça. Fem vertical per aquest punt, paral·lela a l'eix Y per aquest punt d'ací i paral·lela a l'eix X per aquest punt. Si està bé, les 3 rectes han de coincidir en aquest punt. Una volta tenim el volum general, anem a dibuixar la peça. En aquest cas és una peça en L, senzilla. La L ve en l'eix X, però en compte de representar-la darrere, el primer que faig és representar-la així davant. Aleshores,
com això són 2 centímetres, faré mesurar 2 centímetres cap a dalt. I com la dimensió aquesta paral·lela a l'eix X també són 2 centímetres, mesuré 2 centímetres ací dalt. I ara el que farem serà paral·lela als eixos. Sempre agafem els eixos originals. X paral·lela a Z per ací dalt i el regle sobre el que se recolza l'escaire no s'ha de manejar en cap cas. I ara el que faig és, com ja tinc la mesura, fer la tapa de dalt, fer aquesta línia d'ací, que no sé on acabarà, i fer la tapa de baix. I continuo fent paral·leles als eixos, a l'eix X per a fer el remat d'ací darrere i a l'eix Y per a fer el remat d'ací darrere. Si està bé, haurien de coincidir també en aquest punt. I ja tenim la peça. L'únic que hem de fer és repassar el resultat. I per a repassar sempre evitem el contacte de la punta del rotulador amb el regle sobre el paper. Per tant, aprofitem que hi ha un espai d'aire. I abans de passar el regle per damunt, esperem que se seque. També evitem, quan fem la línia, tindre massa estona en l'extrem, un dels dos extrems, el rotulador, perquè si no se faria una taca, un punt gros. Girem el full, i així és més fàcil, i fem les verticals. I per últim, fem les línies que marquen les profunditats. Aquestes són les línies vistes. Podríem també dibuixar les línies ocultes, aquelles que ens tapa el volum de la figura. Seria aquesta. I aquestes se representen amb línies discontínues. Aquesta i la de l'eix Z. Ja tenim representada en 3 dimensions la figura donada en planta, alçat i perfil, per les seues vistes dièdriques.